per exigir que el diàleg social s'activi, per exigir que el diàleg social arribi allò que tenen pactat en la investidura del govern de l'Estat. Perquè en aquests moments hi ha un incompliment flagrant. Tindríem que estar, com a mínim, amb la derogació parcial de la reforma laboral ja en el BOE i no com està ara a la nevera. Per tant, exigir que el diàleg social funcioni i s'activi, perquè si no s'activa, el procés de mobilització anirà creixent. I anirà creixent cada dia més. I ja ens podem emplaçar de manera clara i de manera massiva, guardant distància, però de manera massiva, a l'1 de maig. A l'1 de maig, amb distància, sí, omplint els carrers, també per exigir la derogació de les reformes laborals. Per exigir l'increment del salari mínim i per exigir la derogació de la reforma a les pensions i que les pensions siguin unes pensions dignes. En la darrera reunió de la mesa del diàleg social, el govern de l'Estat va anar enrere. Ja no plantejava, com tenien acordat amb nosaltres i amb la coalició de govern, la derogació, la prioritat aplicativa del conveni de sector, per exemple. Ja van fer una proposta que anava enrere. Aquest incompliment s'ha de respondre al carrer. I el govern de l'Estat ha de tindre molt clar. Ha d'escollir o el veto de la COE, que vol anar enrere, o anar endavant amb les organitzacions sindicals. És molt clar. Les empreses només miren per elles. Nosaltres mirem per tothom. Elles només miren a la compta de resultats. Nosaltres volem que les empreses tinguin beneficis, sí, però també volem que s'incrementi la massa salarial. Per tant, si es vol plantejar una sortida amb dignitat a la crisi econòmica, ha de passar per l'acord amb els sindicats. Estem en el procés de vacunació que sembla que està anant bé. I segurament en els propers mesos, cada cop més part de la població se'ns podrà posar la vacuna. I per tant es anirà reduint la pandèmia sanitària i esperem que es pugui arribar a erradicar. El que no pot passar és que el que es cronifiqui sigui la pandèmia de la precarietat i l'explotació laboral. Necessitem vacunar-nos de tota aquesta gent que porta precarietat al mercat de treball. I la millor vacuna és la derogació de les reformes laborals, l'increment del salari mínim i la derogació de la reforma de les pensions. Visca el sindicalisme i endavant!